Ha sigut fer, gràcies a l'Albert i a la relació que tenim, de fer una miqueta d'exposició, doncs, en tant, amb unes motos, que és la dedicació de més de 20 anys, i ha sigut el recolzament, doncs, de la família, de tots, que hem fet aconseguir, doncs, una col·lecció maca de motos. Un centre d'art d'aquí a Sant Andreu. Penso que és important per tota la gent del barri, es necessitava un post així i a més amb aquest nivell. Espero que a Sant Andreu ho valorin, tinguin un espai obert també a el que és la cultura, que és molt important, i felicitats a tots. Idea que me sembla fantàstica, perquè a més el que he vist fins ara, el que està exposat tant a nivell de quadres com a nivell, per exemple, de la col·lecció de motos, és algo molt bonic. Ha quedat molt ben rehabilitat, ha quedat perfecte, han sigut molts mesos de treball dels nois, i des d'aquí els felicito públicament perquè ha quedat perfecte, i felicitar-los també per l'acte d'inauguració, que ha sigut fantàstic, com no podia ser d'una altra manera.